El petit poble de Vilavenut es va omplir de gent de totes les edats en motiu de la Fira de la Cervesa Artesana Virrevenut, que aquest diumenge arribava a la seva 7a edició. Un esdeveniment ja consolidat, malgrat l'aturada obligada per culpa de la pandèmia de la Covid-19 als anys 2020 i 2021. Arrencada de nou sol concentrar cada any un número de visitants que es mou entre les 600 i les 1.000 persones, majoritàriament del Pla de l'Estany, però també cada vegada més de fora de la comarca. De fet, des de l'organització expliquen que és una fira modesta, amb l'objectiu d'atreure públics de totes les edats i que dinamitzi el poble de Vilavenut. Per això asseguren que l'afluència de visitants no és ni molt menys una prioritat. Sempre que ens ho passem bé, que hi hagi gent i que la gent surti contenta, és igual si són 500, 600, 800. La qüestió és que la gent surti contenta i que vulguin tornar l'any següent. No és una festa recaudatòria, vull dir, és una festa de poble. Si són 500 i ballen i riuen i s'ho passen bé, millor que 1.000 quiets. És, de fet, un esdeveniment de poble i per al poble, ja que la seva logística fa que tots els habitants de Vilavenut s'hi impliquin. El Virrevenut gira al voltant del personatge d'en Carretilla, interpretat cada any per una persona diferent i que és l'encarregat d'obrir cada edició amb el pregó i un glob de cervesa. Carretilla és també el nom de la cervesa pròpia de la fira, elaborada especialment per a l'ocasió. A banda dels visitants, podien trobar enguany una selecció de 13 cerveses més, de diversos estils i graduacions, majoritàriament produïdes a les comarques de Girona, però també a la resta de Catalunya, i fins i tot dues d'importació, una de Bèlgica i una d'Irlanda. Més enllà de la cervesa i el servei de menjar a través de food trucks, la fira oferia activitats per a tots els públics. A les 12 del migdia, DJ Papu Pelut va amenitzar el vermut. A les 4 de la tarda es va poder veure l'espectacle familiar de clown Tot Sol i Núvol amb el banyolí Adrià Vinyes. A la tarda, concerts amb el grup de punk rock Cotton Guest i el de folk rock català Legendari. DJ Robert de Palma va ser l'encarregat de tancar una edició que també va tenir inflables per als més petits i un concurs de fotografies per Instagram.